Bon dia a tots. Ens trobem per la tercera vegada per aquestes entrevistes superinteressants que ens donen a pensar i intentar guardar una dinàmica a l'entorn de la delegació del Consell per a la República i de tots els voluntaris que estan seguint el moviment aquest. Avui ens trobem amb la Marta Cera. Bon dia. Bon dia. Estic supercontenta de tenir-te davant, encara que sigui a través de la pantalla. Guai, compartir amb tu aquesta estoneta i a veure com pots opinar i compartir amb nosaltres això, aquest Consell per a la República. Per tu, a veure, la primera pregunta que et podem fer és com ho veus, no? Com veus el Consell per a la República ara i des del principi? Bé, jo amb aquesta pregunta, la primera reflexió que volia fer és que és una evidència que en els últims mesos, anys, hi ha hagut moltes transformacions, evolucions en tot el procés d'independència i que amb aquestes transformacions, amb els exilis, amb la presó d'una part dels líders, doncs que hi ha d'haver una adaptació a quines eren les eines d'aquesta nova realitat i de quina manera, evidentment, es calia adaptar a la nova situació i que és evident que el Consell de la República fa part d'aquestes noves eines que corresponen a l'exili, que corresponen a una necessitat d'internacionalització, que és evident que és un dels temes que eren candents en el moment del procés. Jo recordo molt bé el moment abans del referèndum, quan parlava amb companys del sud i escoltava la ràdio francesa i deia, uau, vivim en dues realitats paral·leles i ells tenen molta il·lusió i jo tinc molta por. I crec que és evident que és una eina important per tot el tema aquest, però alhora pensi que per tota la gent que ho seguim, ja és complicat, imagino que per la gent que està més al marge encara més, hi ha una confusió molt gran amb el nombre d'eines, de sigles que han aparegut en aquesta època. I, per tant, per jo hi ha una certa confusió entre sigles, partits, que s'ha afegit amb el tema de les eleccions, que no sé quan s'escoltarà aquest vídeo, però estem en un moment de confusió total sobre què passa a nivell de la formació del govern, i penso que hi ha molta confusió entre això, sigles, partits i lideratges. És a dir, qui fa què? I és que no hi ha diferents barrets per diferents persones. Doncs, en aquest sentit, pensi que és una problemàtica que és important i sobre quin paper han de tenir els diferents líders en funció del lloc on es troben. És una situació inèdita per a Catalunya, però no és per a altres nacions sense estat, com els bascos, per exemple. I, per tant, quin paper ha de jugar algú que és a l'exili, quin paper ha de jugar algú que és a la presó, quin paper ha de jugar algú que és a peu de carrer. Les realitats són molt diferents, les percepcions són molt diferents i penso que, en aquest sentit, les noves eines també han de tenir en compte aquestes diferències. Sí, i tant. De fet, clar, sempre ho han dit, no? La transversalitat ha estat la característica que s'ha volgut mestra en aquesta formació del Consell. Les coses són clares que sí, que hi ha certes cares que surten i que encara que es vulguin transversal i que tinguin diversos barrets i diverses accions, la gent pot tenir confusió, per això també estem aquí amb la delegació de Catalunya Nord. Per tu, de fet, en aquesta forma, quin sentit pot tenir la delegació a Catalunya Nord, sabent que estem en aquesta confusió i que al mateix temps internacionalitzar el conflicte és el més salvador possible, pot ser, en aquestes hores de confusió? Jo crec que és evident i crec que tota la gent que ha treballat pel procés d'independència de Catalunya Nord ha tingut molt clar sempre que tenim un paper molt particular, és a dir, que fem part dels països catalans, tenim una identitat catalana
clara i qui vol s'implica en aquest projecte d'independència i alhora són fora de l'estat espanyol. I això és una evidència, és un element clau i explica l'aparició i moltes realitats nord-catalanes s'expliquen per això. Això és una evidència. El que passa que també segurament hem de reflexionar en com Catalunya Nord pren part en aquest procés i de quina manera ens impliquem nosaltres com a nord-catalans, és a dir, individualment, no col·lectivament. I per això té sentit aquesta vinculació amb el sud. Som al mateix país, per això no parteixo d'una evidència i penso que la gent que fa part del Consell per la República parteix d'aquesta evidència, però alhora trobar l'equilibri entre una realitat del sud que no ens correspon de vegades a la nostra realitat quotidiana. I en això penso que totes les organitzacions que han nascut al voltant d'aquest procés s'han de fer la pregunta sobre quina és la meva funció. És que és una cosa puntual, de dir, resolc unes certes problemàtiques que són principalment del sud i penso que això ho cal fer perquè té repercussions sobre Catalunya Nord, i això és una evidència, ho sabem tots, és que ens creem i somnolem per activar-nos en un moment precís, activar una xarxa per donar resposta a necessitats, però quan dic activar una xarxa, ho dic en el sentit que per això no té sentit si no es pensa en clau local al mateix moment. És a dir, que aquesta confusió de la qual parlava de les sigles crec que també s'ha d'evitar, i això no és una problemàtica del Consell de la República només, i no és del procés d'independència, només de la relació amb el sud, sinó aquesta dificultat a Catalunya Nord de fer un treball de federació, de coordinació entre moltes entitats. I crec que no és només un problema, diguem-ne, catalanista, entre cometes, és aquesta segurament manca d'autoestima que tenim en moltes coses de Catalunya Nord i no només lingüística. Penso en entitats que han fet moltes coses de solidaritat sense papers, que s'estan activant amb el tema dels estudiants amb dificultat. Hi ha moltes coses a Catalunya Nord, es fan moltes coses, però sempre pensem que no té més, que si ens comparem amb els altres, la resta, fins i tot a nivell de moviments socials, seria molt millor, i crec que no. I crec que aquesta manca de consciència que es fan coses molt positives fa que no hi hagi una coordinació que sigui la base i que sigui útil per tothom. I això crec que és un dels riscos amb el tema del procés de Catalunya Sud, és que hi hagi moltes capelletes, com està passant al sud també, en el sentit que quan tot és fàcil, tot rutlla, i tothom va a una perquè hi ha el referèndum, etc. És fàcil, i quan ens enduem la clatellada és més complicat d'anar a una. I crec que és un dels riscos, que és a dir que, d'acord, les eines com més millors, però també pensem en clau local nord-catalana, és a dir, què pot aportar això? Que no dic que no, al contrari, crec que jo personalment crec que mai havia parlat amb tanta naturalitat sobre el tema d'independència amb gent que no ho és i no ha estat possible si no hi hagués tot el procés del sud, evidentment. Realment, com ho analitzes, això que la gent es posa més, té una mirada més solidària amb el que passa a l'altra banda o que es pugui mobilitzar a les coses que igualment no seria disposable a mobilitzar-la i que tot d'una, amb tot el que passa, la gent se posa a la feina. Vols dir relació amb el sud? Sí, no, també a Catalunya Nord, també per la delegació del Consell aquí, per donar visibilitat, lisibilitat, per intentar que la solidaritat es vegi realment. Jo crec que realment el procés del sud és un procés molt engrescador, en el sentit que més val... Tots tenim més ganes de ser cua de lleó que cap de rata. És a dir, tots preferim apuntar-nos a un cavall guanyador, no? I veure quan les coses al sud es mobilitzen tant, dona moltes ganes. I crec que
ho he pensat amb gent que no eren gens independentista, que em diuen, és que he anat a Puigcerdà, a passar una setmana i hi havia una parada, hi havia gent que parlava, que s'aturava i la gent tenia ganes d'intercanviar i fins i tot gent que no tenia res independentista deien, ostres, això és molt positiu, no? Però crec que per entendre això s'ha d'analitzar de per què passa això a Catalunya Sud i com una arrel tot l'entramat, jo dono un exemple perquè soc al Casal de Perpinyà, però com tot l'entramat d'ateneus populars, de totes les xarxes que hi ha al sud, que són una herència que ve des de moviments llibertaris a èpoques prèvies a la dictadura franquista, d'èpoques de resistència a la dictadura franquista, com tot això han sigut granets de sorra que han permès que això vagi com vagi. I crec que ens engresquem amb el resultat final i ens motiva, però hauríem d'analitzar una mica més si volem el mateix, d'on ve tot això. I sé que és molt complicat perquè jo també de vegades diria, home, me'n vaig, ara si vaig pel sud i em puc moure en un entorn que veig com més idíl·lic en moltes coses, lingüísticament, segurament, quan no és la realitat. Jo quan baixi a Barcelona no veig una realitat lingüística gaire positiva, però sí que és més fàcil engrescar-se. I això ha tingut de positiu de cara a Catalunya Nord aquesta motivació, que alhora també ha mostrat que Catalunya Nord s'implica d'una manera que no té res a veure amb qualsevol altre territori amb el tema de Catalunya Sud, que ha visibilitzat que són catalans també. Sí, bueno, federació d'entitats jo crec que n'hi ha una, que hi ha molt, que el Casal és un lloc que justament les coses s'ajunten i això és una força per mi. Bueno, comentari gratuït. A veure, aquesta República Catalana, el dia que es munti, que sigui una realitat, el que serà d'aquí molt poc, de temps, a veure. Tu, quin article veuria com superimpressionant que sigui? Quan he llegit aquesta pregunta que em deies, he començat a pensar, mare meva, ser jafonista dels articles, però em començo per no quedar malament amb res del que penso que és important. I pensant en això, i pensant també en la reflexió que podem aportar als neocatalans sobre aquesta idealització de que una república és la salvació, no? Moltes vegades les discussions de gent del sud eren la república, i a més amb aquesta idealització de la república francesa, i quan vivia a Barcelona gent també anava a dir bonjour, genial, la revolució francesa, i pensava, I pensant en aquesta reflexió, que és la reflexió que podem aportar als neocatalans, he pensat en un llibre del Toni Rico, que és un valencià que viu a Girona, que és historiador i que va fer un llibre que es diu No tots els mals venen del Mansa. I en aquest llibre, vaig tenir el plaer de participar a la presentació fa uns anys, fa una reflexió sobre el que és que per ell ha de ser la nació útil, és a dir, pren l'exemple també de l'estat francès i diu per què la gent adhereix a un estat i per què la gent hi troba sentit. L'estat utilitza això per eliminar les llengües, però per què la gent adhereix? I ell parla del concepte de nació útil, és a dir, que tu pots adherir a una nació per romanticisme, per patriotisme, per aquest sens català, però crec que molt sovint el que s'ha construït a Catalunya Sud va molt més enllà d'això. I aquest terme de nació útil pels països catalans, el Toni Rico diu nació útil parlant de països catalans, té molt de sentit en un moment en què hi ha moltes crisis obertes. Estem parlant de la sanitària, estem parlant de la crisi ecològica, podem parlar de crisi política si parlem des del tema de la independència, però també el tema de l'extrema dreta a Perpinyà, a nivell europeu, a nivell mundial, tota això crisi econòmica. Doncs realment, quan hi ha totes aquestes crisis, la nació té sentit si dona respostes en aquestes crisis. I per això, en aquest sentit, la nació útil té sentit quan ofereix als seus ciutadans el que necessiten. I per mi això són els serveis públics, que són el que s'oblida molt avui en dia, doncs l'educació, la sanitat, el dret a un habitatge digne, la lluita contra la pobresa. Per mi no té sentit la paraula república si no va vestida de tots aquests elements. Doncs no em puc concentrar en un article i si hagués de demanar un, no demanaria en primer tenir la nacionalitat
quedar la impressió de demanar-la si aquesta nació no fos útil per la gent que hi viu i, per tant, assegurés un nivell de benestar mínim per la seva població. Sí, clar, hi ha molts articles superimportants que podem imaginar i que sigui imprescindible. Després, clar, amb la llum dels escriptors i les reflexions que podem fer, els altres ho aniran redactant, no? Aquesta Constitució. Jo crec, o sigui, jo la perspectiva que sí que no haurem de... Vaig tenir una experiència amb un mes de viatge a Venezuela, fa molts anys, l'estació no era la mateixa. I una de les coses que em va marcar molt era el començament del procés bolivarià és que pels carrers es venien llibrets on s'explicaven les lleis de pesca. És un exemple. I penso que no hem de fer la reflexió de que ja els faran per nosaltres, les lleis. O sigui, la reflexió ha de ser què volem nosaltres, i crec que la pregunta és molt bona, la que m'has fet aquí en l'article, jo l'he esquivat una mica potser, però crec que realment tothom pot aportar reflexions molt vàlides i que de la mateixa manera que s'ha acusat de populista aquestes repúbliques d'Amèrica Llatina, perquè no entenem moltes vegades la manera com parlen, perquè parlen de manera molt planera. Crec que aquí de vegades ens ofeguem dins unes lleis que no corresponen i uns articles d'una Constitució que són incomprensibles per a la població. I no sé quin sentit tenen les Constitucions si no són comprensibles per la gent que hi vivim. I de vegades no cal omplir-se la boca de grans paraules per dir les coses com són, simplement, no? I quan deia una sanitat, és que l'article pot ser tan senzill com està prohibit expulsar algú de casa seva, punt, no hi ha cap raó vàlida ni no pagar lloguer, no? I de vegades crec que nosaltres, ciutadans de base, hem de ser capaços de dir i d'expressar les lleis que ens han de regir en el nostre quotidià. Per això deia que no ho faran per nosaltres, hem de tenir el moment i l'ocasió de nosaltres dir el que volem com a Constitució del país. És utòpic, potser, sí, però és el que penso. No, és remengar-se les manigues i posar-nos a la feina. Ja hi estem. Bueno, Marta, aquí s'acaba aquest moment de reflexió i d'intercanvi de reflexionar junts i compartir les reflexions i aquest intercanvi. Gràcies per el teu temps i per estar aquí amb nosaltres avui. Fins molt aviat, perquè ens creurem segur per aquí. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i només d'afegir que quan acabi aquesta maleïda situació que ens fa viure entre pantalles, espero que ens retrobarem tots en aquestes entitats que tu parlaves del casal com un lloc de trobada. Això és el que més em trobo faltar en aquests moments de solitud darrere les pantalles i crec que el casal és una eina, però n'hi ha moltes a Catalunya Nord. He crescut amb una que és Aire Nou, ara soc al casal i crec que totes aquestes entitats que trepitgen carrer i que van en relació que construeixen el nostre quotidià amb gent que potser no tenim res a veure ni políticament ni lingüísticament ni a vegades culturalment són la base perquè hi hagi una construcció d'una república per tothom. Clar, la diversitat, no? Fer llum a la diversitat. Moltes gràcies, Marta, i fins molt aviat. Fins aviat, adiu.